L'assassí cec de la Margaret Atwood. Dos dies després d'acabada la guerra, la meva germana es va estimbar. Circulava per un pont en obres i van vestir el senyal de precaució. El cotxe va caure una trentena de metres, boies brancant tot d'arbres que acabaven de treure fulla, abans d'incendiar-se i rodolar fins al rierol que passava pel fons del barranc. També li van caure al damunt trossos del pont. De la meva germana només en va quedar resquills carbonitzats. Em va informar de l'accident un agent de policia. El cotxe era meu i m'havien localitzat per la matrícula. Em va dir que potser els pneumàtics s'havien enganxat als carrils de tramvia o que potser li havien fallat els frens. Però també sé que se sentia obligat a informar-me que un advocat retirat i un empleat de banca li havien dit que la Laura havia fet girar el cotxe bruscament i l'havia estimbat amb la mateixa deliberació i la mateixa indiferència de qui baixa una vorera. S'havien fixat que duia les mans al volant pels guants blancs que portava.